157. Guarda-la, Kiro, guarda-la! Guarda-la! Ja li ha marxat. O l'altre li ha tret. Marxar, Kiro. Ha marxat. 43, i està aquí. Però em penso que ha marxat. Ha marxat.
Guarda aquilo, guarda. É um chato, deixa eu ver. Oh, é que ir ver. Oh, era aí, bem, a marxar aquí, ara ara m'ho veia, molt bé, vale. Molt bé, noi. Ah, ja el trobem, trobo. Molt bé. Un quiro, no té 70 metres, ja el torno a tenir. Un quiro, mostra. Ostres, això és molt brut, 71. Va. Ho hem d'anar-hi. 72, fa passos. Però, cap un coi. Ho hem d'anar-hi com puguem. Es el camí de dalt. Si fas com anar-hi, que està parant. Està aquí davant, així és. 87. Salim, va. Salim, va. Molt bé. Està parant-hi. Quiro parat encara. 76. Pins. Va, surt. Thank you.
torno a ser el mateix. Bé, Quiro, bé! Hòstia! I una sequera. Oh! Hòstia! Oh! Bé, Quiro, bé! Com la mar salada, noi! Bé, noi, bé! Que molt bé. Torno a anar allà mateix. Oh! És la mateixa. Allà baix. Bé, Quiro, no sé, no bé. Bé, Quiro, bé. Bé, nano, bé, Quiro, bé. Quiro! Vine, home, vine, noi. Molt bé, Quiro, molt bé. Anem a recollir les vaines, va. Alguna mar salada. Torna a ser allà mateix. Ai...